és una oportunitat que tenim el poble de Catalunya de manifestar-nos, és una oportunitat que tenim el poble de Catalunya d'accelerar la història, és una oportunitat que tenim el poble de Catalunya de dir un sí ja rotund i ja definitiu cap a la nostra independència nacional. Ho vam presentar el febrer de l'any 2011, el fet de que puguis entregar l'habitatge i quedes alliberat del deute, que encara és més alt perquè a més has de pagar les costes de la Caixa. Tots van votar, ningú li va donar suport.